El 1970, George Gray, a la Universitat de Hull, va crear una molècula anomenada 5Cb. Aquesta molècula, avui en dia, és utilitzada per a la creació de pantalles d'ordinadors, mòbils, tablets, calculadores, rellotges, etc. Sense la química no podríeu veure aquest vídeo. I què és la química? La química és la ciència que estudia l'estructura i propietats de la matèria. El nostre món està fet de matèria. Nosaltres estem fets de matèria. Totes les coses estan fetes de matèria. I per això la química és tan important, perquè estudia la matèria fins al punt de poder-la observar quan només és un grapat d'àtoms combinats de formes diferents. I és que la matèria és la combinació dels diferents elements de la taula periòdica. El món seria molt diferent sense els estudis de la química. Els estudis de la química ens han permès crear-nos materials i molècules que avui en dia són imprescindibles. Sense la química, molts dels productes d'higiene i neteja no existirien. I segurament farien pudor. I possiblement tindríem més risc d'emmalaltir-nos. I sense les medicines i tractaments que ens han proporcionat els estudis de la química, no podríem tractar la gent malalta com és degut. I la nostra societat, possiblement, decreixeria. Sense la química, la tecnologia com la coneixem avui en dia no seria la mateixa, ja que mai haguéssim pogut inventar ni els telèfons ni els videojocs, ni molts altres objectes que utilitzem dia a dia. Per aquesta i moltes altres raons, la química és tan important i molt a tant.